Hola a tothom, què tal, com esteu? Avui parlarem de la cova foradada, que va ser l'última de les sortides que vam haver d'anul·lar abans del confinament, d'acord? Bé, l'any 1997, un grup de nois de Calafell troben unes restes òssies a prop de la cova foradada, un crani i un fèmur humans, i després, immediatament després, comencen ja el que serien les primeres excavacions, d'acord? En aquestes primeres excavacions d'aquest mateix any, el 1997, ja es posa de manifest que la cova s'havia utilitzat com a enterrament durant el que seria l'edat de bronze, al fons 6.000 anys. Els encarregats d'aquestes excavacions, al llarg d'aquest temps, han sigut sempre els arqueòlegs del Seminari d'Estudis i Recerques Prehistòriques de la Universitat de Barcelona, que està dirigit pel Josep Maria Fullola. Durant aquestes diferents excavacions s'han extret restes de l'edat del bronze, del neolític, de l'epipaleolític i del paleolític superior. Però el fet que ha provocat que la cova foradada hagi esdevingut un indret excepcional a nivell arqueològic ha estat la troballa durant les darreres campanyes d'excavació d'un nivell de transició entre el que seria el paleolític mitjà i el paleolític superior, amb una antiguitat d'uns 40.000 anys. Quina és la importància d'aquest nivell? Doncs que hi han aparegut restes d'un tipus d'indústria lítica, és a dir, eines que es feien en pedra, d'un tipus molt especial. Es tracta d'unes eines que utilitzaven l'Homo sapiens, és a dir, nosaltres, però que estaven fetes amb una tècnica pròpia de l'home de Neandertal. Això què significa? Bé, doncs significa que la cova foradada i els seus entorns, on avui en dia ens trobem nosaltres, aquí van conviure totes dues espècies humanes. Fins fa pocs anys es pensava que l'Homo sapiens havia anat desplaçant a l'home de Neandertal fins que aquest va desaparèixer fa uns 30.000 anys aproximadament a la zona de Gibraltar, al sud de la península. Avui en dia sabem que les dues espècies van conviure una bona part d'Europa i que inclús es van hibridar, és a dir, que van tindre descendència fèrtil. De fet, la població d'origen euroasiàtic actual tenim en el nostre ADN entre un 1 i un 4% de genoma neandertal. És a dir, que tots nosaltres tenim una part de neandertals. La importància de la troballa de la cova foradada és que es tracta de l'indret més al sud d'Europa on s'han pogut demostrar l'existència d'aquesta convivència entre les dues espècies. I qui eren els neandertals? Us estareu preguntant molts de vosaltres, haureu sentit a parlar, però potser no visualitzeu. Doncs els neandertals són una espècie extinta del gènere Homo, com hem dit, que va viure a Europa, Pròxim Orient i Àsia Central fa més o menys entre 230 i 30.000 anys. La seva anatomia era una mica diferent de la nostra. Es tracta d'una espècie ben adaptada al fet, amb un crani una mica allargat, el cervell gran, complexió forta i musculada, el tòrax en forma de barril, ample, i un nas també ample. Entre els objectes trobats destaca la falange de la pota d'una àliga, amb clars indicis d'haver estat manipulada per extreure'n l'urpa, és a dir, que té senyals antròpiques fetes amb algun tipus d'objecte tallant. L'ús d'urpes d'àliga per part dels neandertals es documenta a diferents llocs d'Europa i podem dir que el més antic es remunta a l'actual Croàcia, fa uns 130.000 anys, però diguéssim que la importància aquí és el significat que podria tenir l'ús d'aquestes urpes. Aquestes urpes se'n troben en jaciments arqueològics del paleolític superior, pertanyents també a l'Homo sapiens, i també a societats tradicionals actuals com els indis nord-americans o els aborígens australians, on s'utilitzaven com a element simbòlic en forma de collaret, braçalet o penjoll. Els ornaments transmeten un missatge. Està molt relacionat amb el desenvolupament del llenguatge complex i amb el desenvolupament d'una cognició moderna. L'aparició de l'art, de la decoració corporal, transmeten idees i missatges abstractes. Quan nosaltres ens fem un tatuatge, quan ens posem un penjoll, volem transmetre un missatge. La intenció exacta d'aquests missatges, en concret, quan a la urpa, per exemple, es desconeix, però de ben segur està relacionat amb la pertanyença a un clan concret, a un tipus de cultura específic, per la qual la utilització d'aquest tipus de collarets pogués ser igual a dir jo soc d'aquest grup o jo pertanyo a aquesta cultura. A Calafell podríem dir que ens hem trobat el que fins ara es pot considerar el darrer collaret elaborat pels neandertals. Té uns 39.000 anys, poc abans de la seva desaparició. L'Homo sapiens els va seguir utilitzant
esdevenint d'aquesta manera una transmissió cultural que ens van deixar abans de la seva extinció definitiva. I quina va ser la raó de la seva extinció? Hi ha diverses hipòtesis, des de la de l'exclusió competitiva, per qual els sàpiens van ser l'espècie que més bé es van saber adaptar al canvi climàtic. Després també hi ha l'extinció a causa d'alguna malaltia o patogen introduït pels sàpiens, com podria haver passat també amb l'aparició o amb l'arribada dels europeus a Sud-amèrica i amb aquestes pandèmies que s'originaran a Sud-amèrica amb l'aparició de la viruela i malalties per les quals aquests indígenes no estaven immunitzats. I també hi ha les teories de la hibridació. Són diferents les teories i sigui quin sigui el motiu, aquesta extinció i la d'altres homínids potser ens haurien de servir per ser conscients que estem a la Terra com a única espècie humana i que si volem continuar gaudint d'ella l'hem de conservar, l'hem de cuidar millor, potser millor del que hem fet fins ara. No creieu? Jo crec que és un bon moment per reflexionar sobre això. Per avui ho deixem aquí. Fins a la propera. Cuideu-vos molt i, sobretot, aquells que podeu, quedeu-vos a casa. Adéu.